Nosaltres entenem que sí, que està molt mal finançada i, per tant, això perjudica, no Catalunya, que és una cosa més etèria, sinó perjudica directament els catalans i el seu dia a dia amb la prestació dels serveis que obligadament i gustosament podem fer des de les diferents administracions. És evident que nosaltres calculem les balances fiscals amb una altra metodologia, una metodologia que, a més, està aprovada i contrastada científicament, i des de Madrid s'ha proposat un càlcul que és diferent. En els dos casos ens podem discutir la xifra, però el que sí que crec que és evident és que tenim un dèficit massa important pel que és Catalunya i pel que representa. I que, a més, això, si nosaltres estem mal finançats, quan crec que també el govern de l'Estat ha dit clarament que nosaltres som motor, doncs això perjudica també no només el desenvolupament de Catalunya, sinó el del conjunt de l'Estat.